Els ajuntaments estan preocupats perquè tenen pocs policies locals. Calculen que en falten prop de 400 a totes les illes. Ho avançàvem ahir aquí, a IB3 Televisió, però el més curiós és que de tots, només 4 municipis de les illes diuen que no tenen cap dèficit. Ho veiem en aquest mapa, ara el veurem en color verd, els municipis que diuen que no tenen cap problema de policies locals. Són a Mallorca, Deià, Marratxí i Lloret de Vistalegre, i a Menorca, Sant Lluís. Aquests 4 són els únics municipis de les illes que diuen no tenen dèficit de policies locals. La resta de municipis sí tenen problemes per trobar agents. En color taronja, ara els veurem, aquí són els municipis que tenen més problemes. Sant Llorenç d'Escardassà falten 22 agents, a Manacor en falten 34, 40 a Eivissa i 41. El lloc on en falten més és a la ciutat de Palma. I recordem que aquí, a Palma, prop de mig centenar d'agents de la plantilla estan sent investigats per la trama de presumpta corrupció a la policia local.